Hola, som la família Tafalla Bòdia. Som família d'acollida d'urgència. Perquè creiem que tots els nens mereixen amor, respecte i una família des del primer dia. Adeu! Adeu! Hola, som el Jacint i la Lina, els pares d'acollida del Mat. Amat fa 3 anys que el tenim en acolliment i hem apostat per aquest tipus d'ajuda per oferir-li un entorn familiar estable i ja que ell no té aquesta possibilitat. Us podem dir que és una experiència molt gratificant quan veus tot el que li estàs aportant, amor, coneixements, educació, salut, i des de luego tot això ho retorna a ell també amb alegria, amb amor, amb carinyo, amb felicitat. I des d'aquí us animem a que apostéssiu per l'acolliment. Veureu que és molt gratificant, que és molt bonic veure com tu ajudes a una personeta que és innocent, no? I això, que us animem a que seguiu el nostre camí i ja veureu com us agradarà. Adeu! Adeu! Hola, benvinguts al món de l'acolliment. Us explicaré una mica la meva experiència des de fa 7 anys, la motivació que vaig tindre en acollir bebès, en aquest cas. Vaig triar la modalitat d'urgència i diagnòstic, que és cuidar de bebès que la seva mare en aquests moments no pot cuidar d'ells. Fins quan? Fins quan es decideix què passa en aquests nens. O bé poden fer un retorn a la seva família, o bé poden passar a adopció. Això ja depèn de la situació de cada nen, no? Així és que si ets una persona solidària, que tens molt d'amor incondicional, donant molt, sense esperar rebre res, t'animo a que facis aquesta labor, que t'ompli molt. Sí que al final, quan marxen, és una mica trist, però et compensa l'arribada d'un altre que també et necessita. Així és que t'animem a que t'apuntes a ser família d'acollida!